es reprenen les obres. Comencen de nou els treballs al carrer Zaporta de Morella amb la segona fase de les obres. Aquestes abastaran el tram comprès des de meitat carrer fins a la intersecció amb el carrer Pare Ramon Querol. Des de l'Ajuntament s'han reunit amb els veïns per informar de l'evolució dels treballs i per posar a disposició una plaça d'aparcament a aquells que tenen cotxera. Nou bisbe. Sergi Gordo prenia possessió aquest cap de setmana del càrrec de bisbe de Tortosa. El nou bisbe barceloní de 56 anys substitueix així a Enrique Benavent, que deixava el càrrec a l'octubre per la seva designació com a arquebisbe de València. Majorals de Sant Antoni. Els dimonis de Morella han presentat oficialment a Coet i Carretilla. Ells són el bou i el porc que els majorals sortejaran al mes de gener. Així ja han començat amb la venda de números per al sorteig. A partir del segon diumenge d'octubre també els podrem trobar al mercat. Dinomania Trail. La cursa de muntanya de Cintorres obre el període d'inscripcions per a les tres proves. La desena edició del trail aplegarà el pròxim 28 d'octubre. A més, un any més, es comptarà amb la 11a edició de la marxa a peu i la 5a edició de la cursa juvenil. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimecres 13 de setembre. Comencem. Comencen els treballs al carrer Zaporta de Morella. Aquest dimarts s'han reprès les obres al vial que romandrà tallat a partir d'aquest dijous per a vehicles. L'Ajuntament s'ha reunit amb el veïnat per a informar de l'evolució de les obres i també per a posar a disposició d'aquells que tenen cotxera una plaça d'aparcament coberta mentre duren els treballs. Aquest dimarts s'han reprès les obres per arreglar el carrer Zaporta de Morella que abastaran el tram comprès des de meitat carrer fins a la intersecció amb el carrer del Pare Ramon Querol. Es tracta d'una reforma integral que permetrà canviar el paviment amb un acabament empedrat i noves voreres. A més, també es milloraran les xarxes de distribució i sanejament d'aigua i les elèctriques. Per fi, després de que ha costat una mica arrencar aquestes obres, perquè a ple estiu se va projectar que no s'havien de fer, això ens acurta una mica els terminis, ho hem de fer ràpidament durant esta tardor i sempre esperant que la meteorologia ens acompanyi, que és el més imprescindible, no?, per a que un carrer se pugui fer en celeritat. Ja hem tingut reunió amb els veïns. Ahir dimarts, tal com es va informar al veïnat amb una reunió prèvia, iniciaven els treballs de canalització d'aigua provisionals que permetran disposar d'aquest servei mentre duren les obres. Tanmateix, des del consistori han volgut recordar que aquest dijous es tallarà al complet el pas a vehicles. Durant aquests tres dies se pot produir algun tall durant unes hores d'aigua potable, que també informarem als veïns juntament amb Aigües de Morella quan se produirà i quines hores serà, perquè també estiguen preparats. I ja a partir del dijous és quan se tallarà el carrer de forma total, fins a finalització de les obres. En aquest cas, els veïns que tenen cotxera també se'ls ha dit ja que els habilitarem una plaça de pàrquing per a poder tindre el cotxe resguardat a la zona del pàrquing de la guarderia, però a part d'això també tenen la zona a dalt del Colomer Zurita per a poder aparcar. I durant aquestes setmanes, òbviament, durant aquests mesos que duren les obres, hauran de tindre el cotxe fora de la cotxera. Ja recordo, a partir d'este dijous, hauran de treure els cotxes perquè començarà a picar-se tot el carrer i ja serà intransitable per a vehicles, tot i que sempre hem de dir que a peu se mantindrà sempre l'accés a les cases i a tot el veïnat. Els treballs tindran un termini d'execució d'uns 3 mesos. Aquests se sumen als que ja es van executar en una primera fase durant el 2022 i compten amb un pressupost de 119.000 euros procedents del Pla Avança Provincial i de l'Àrea de Regeneració i Renovació Urbana, ARUR, així com fons de l'Ajuntament de Morella. Si la meteorologia, recordo, ens acompanya, és que durant aquests 3 mesos pugui estar completament acabat el carrer. Això se fa en diverses ajudes, en aquest cas en el total de l'obra són al voltant de 100.000 euros i el que s'ha decidit és que ho faci la brigada de l'Ajuntament i de CISE,
que és com, bueno, que més econòmicament li és millor a l'Ajuntament, i com hem pogut veure també en la part de baix del carrer, és el quan queden unes millors condicions i també en els terminis podem treballar millor, ja que les persones que treballen i que viuen a Morella pues sempre funciona una mica millor que si ho haguem de licitar a alguna empresa externa, que això sempre porta alguns problemes en el cas de que t'acudisquen empreses de molt lluny, i els transports i els plaços sempre costa una miqueta més. La brigada municipal serà l'encarregada de fer les obres al carrer Zaporta, que han d'estar enllestides abans de finalitzar l'any. I aquest cap de setmana el nou bisbe de Tortosa ha pres possessió del seu càrrec. Sergi Gordó és des de ja mateix el nou bisbe de la diòcesi. Fins a la catedral es van apropar milers de persones per seguir l'acte de cerimònia. De 56 anys, el nou màxim representant de la diòcesi ha insistit a fer camí amb totes les persones del territori que engloba les Terres de l'Ebre, una part del Baix Camp, el Priorat i algunes zones de Castelló. Gordó va cursar filosofia i teologia i va ser ordenat prevere en 1992. Ha desenvolupat la seva carrera eclesiàstica a l'Arxidiòcesi de Barcelona. Fins ara era bisbe auxiliar de Barcelona i vicari general de l'arquebisbat. A la cerimònia assistia l'arquebisbe de Barcelona i president de la Conferència Episcopal Espanyola, Joan Josep Omella, a més del nucli apostòlic de l'Estat, Bernardito Auza, entre d'altres. La Generalitat Valenciana posa en marxa el pla d'actuació d'emergència davant la presència de la vespa asiàtica. Este pla s'activa després de la identificació d'un primer exemplar a la nostra zona, concretament a la localitat de Vallibona. Un fet que posa en alerta el sector apícola valencià, ja que es tracta d'un depredador de l'abella mel·lífera i que afecta sobretot a la producció de mel i a l'agricultura. Un problema que se suma a un sector afectat els últims anys per les importacions de països tercers i la sequera. El ple del Consell ha informat del pla d'actuació d'emergència davant la presència de la vespa asiàtica al nord de la província de Castelló, que emprèn ja la Conselleria d'Agricultura i que compta en un pressupost de 200.000 euros. A primers de mes, la Generalitat va confirmar la presència d'esta vespa al terme de Vallibona i informava de la posada en marxa d'un protocol d'actuació d'emergència per a controlar-la i erradicar-la, així com una sèrie de labors de vigilància per a evitar l'expansió i frenar el greu risc que suposa per al sector apícola aquesta espècie inclosa en el Catàleg Nacional d'Espècies Exòtiques Invasores. Es tracta del primer cas confirmat a la Comunitat Valenciana d'esta espècie després de la identificació d'un exemplar en el terme de Vallibona i que ha posat en alerta al sector apícola valencià afectat en els darrers anys per les importacions massives de països tercers i especialment per la sequera. D'esta manera es faran treballs de cerca i destrucció de nius d'esta vespa velutina i la formació del personal en zones afectades. Aquesta mesura es durà a terme a través d'una empresa pública mitjançant un contracte d'emergència. A través del pla també s'estableix una xarxa de parany en el nord de la província de Castelló i en altres zones afectades amb vistes a localitzar noves poblacions d'aquesta espècie. Entre els objectius d'aquest document es troba frenar l'expansió d'aquesta espècie a nous territoris i, en col·laboració amb apicultors i agricultors, estudiar les mesures per a mitigar els seus impactes negatius sobre l'activitat abellaire i els ecosistemes. El pla estableix un programa de seguiment de l'espècie per a millorar el coneixement de la seva dispersió i aclimatització en la zona afectada, amb la finalitat d'ajustar les accions de control en el marc d'un maneig adaptatiu, de manera que s'adopten les mesures més eficients a cada moment, en cada espai i al mateix temps que es minimitzen els impactes negatius sobre espècies no objectiu. Coet i carretilla, aquests són els noms del bou i del porc, respectivament, dels majorals de Sant Antoni 2024. La fira ha estat el primer acte de presentació d'aquests animals que seran sortejats el pròxim mes de gener. Així, els majorals, este any els dimonis de Morella, ja arrenquen els actes i preparatius d'aquesta festa. La majoraria de Sant Antoni continua complint el calendari marcat per la festa del patró dels animalets. Després de presentar-se a la Societat Morellana en la processó de la Mare de Déu d'agost com en el protocol, ara, per fira, presentaven el bou i el gorrine de Sant Antoni. El bou és Coet i la gorrina es diu Carretilla. El bou ve del Noto i la gorrina del Molí d'Adell. Els majorals que enguany són el grup de dimonis de Morella van instal·lar una barra al costat de les gàbies dels animals per a convidar a tots els que compraven números per al sorteig.
La fira és una de les cites on la majoria no pot faltar. Els majorals, com sempre, doncs, tenim que estar a la fira, doncs, assistem. Així han portat els animalets i ara a veure si la gent s'anima i compren uns numerets i avant. I així no podem pagar la festa. De majorals ja som 54. Doncs mal sigui que ningú conegui ningú perquè no pugui comprar un numeret. Mal sigui que la gent no compri numerets. Segur que molts de veïns ja s'han fet en algun número per a la rifa, però si no és així o volen augmentar les seves possibilitats o millor encara, volen continuar col·laborant a finançar la festa, a partir del segon diumenge d'octubre els trobarem al mercat. A partir del dia 7, el dia 7 d'octubre, el primer dia que eixirem al carrer. I després tots els diumenges pues, estarem per aquesta plaça venent numerets i ensenyant el bou, el que va créixer el bou. Tenir cura del bou i del gorrino en tot este temps no és l'única tasca que han de fer estos dies els majorals de Sant Antoni. També han de portar a terme la collita de carbasses per a poder fer després prou confitura per a farcir les ferradures de panoli. N'han fet una part. Han hagut alguns que ja ens han dit que passarem a replegar-les i ja un camionet ja l'hem tret de carbasses. Ja les tenim a la cofradia. No ho sé els quilos que fan falta, però moltíssimes. L'altre dia, mig camionet. La confitura la farem al pont de la Puríssima. Però com a més de majorals de Sant Antoni, ells continuen sent dimonis, ja es troben també preparant la trobada de dimonis per al 4 de novembre. Eixa jornada reuniran de nou a Morella dotzenes de diables, de dimonis i de feres. De fet, ja s'està notant en les reserves als hotels de la localitat. I continuem parlant de la Fira de Morella, que va tancar amb un gran balanç quant a expositors i visitants. Tant a l'Espai Firal com al Passeig de l'Albereda, multitud d'expositors van mostrar els seus productes de proximitat. També associacions de la comarca van estar presents en aquest espai. La Fira de Morella ha tancat una edició amb molta participació per part dels assistents, però també per part dels més de 100 expositors que han acudit a mostrar les seves idees i propostes a l'Espai Firal i l'Alameda. Multitud d'empreses, marques i associacions van fer fira durant el passat cap de setmana. Entre els expositors vam trobar molta representació de diferents sectors, com el de la construcció a la comarca en la tenda de materials de construcció BDB Garmon, una empresa de Morella que a més arribava a aquesta fira en una idea innovadora com és la nova peça de roba en calefacció. Sí, a mi la gent de la zona a Garmon ve molt, de tota la comarca. Ve allí, compra roba, totxos, cuines, tenim una gran gamma de productes molt variats. També el sector de la indústria i l'energia no va voler perdre l'oportunitat de recordar la importància d'aquestes noves formes d'energia més sostenibles i econòmiques en Siliter, una xicoteta empresa d'energies renovables com la biomassa o l'energia solar. Sí, renovables especialment, tema d'autoconsum que ha estat molt de moda últimament, de plaques solars, després el que estem potenciant bastant és el tema de la bomba de calor, perquè ja la consideren com a renovable a la Unió Europea, doncs ja té accés a subvencions i tot això, i, bueno, i en aquestes oles de calor que ens està fent, pues la veritat que és un bon equip que te dona calor a l'hivern i refrigeració a l'estiu. I a més hem tret a subvencions i en el baix consum que té pues, és ideal. És el que estem potenciant una miqueta més perquè la gent pues, bueno, se ho acaba de pensar, no? A veure si s'animen. Però entre els expositors també podien trobar representava la gastronomia Embolíssim, una empresa familiar de la comarca que s'ha consolidat al mercat com una proposta molt interessant de productes locals, artesanals i aromes de la zona. Pues és Napoleons de Vilafranca, que és paregut a la croqueta morellana perquè també se va en oblea. Després les pataques rellenes de carn, el bolo, que és un producte típic de la comarca, que tots ja s'hi coneixeran. I després pues, també fem conserva de cerdo, fem patés, uno de tomata, uno de carxofeta amb trufa, canelons, bueno, tot aquest tipus de producte elaborat. Sobretot a Castelló hi ha prou de mercat i la zona de Terol, el Canyís i això. Vull dir, la província de Castelló sí que tota i el Baix Aragó també. Entre tant d'indústria també hi havia lloc per la solidaritat i ajuda en associacions com l'Associació contra el Càncer, que sempre tracta de traslladar la seva proposta així com una de les coses més importants, que és la recaptació de diners per poder continuar en la lluita contra aquesta malaltia. Donem informació, venem llibres, paraigües, loteria, algo per recaudar diners. Perquè, malauradament, continua sent una malaltia que continua necessitant molts de diners per investigar-se, no? Sí, però ja, afortunadament, ja hi ha molts que se curen. Uns altres no, però de moment anem bé. Pel que fa a la solidaritat, tampoc podia faltar la representació de l'associació Cap Cor i Cua, una associació que des de fa anys lluita per cuidar i salvar els gats de la comarca.
Pues bueno, anem prou bé perquè estem fent el que vam demanar fer. Esterilitzar, tindre colònies controlades, ben alimentades, no se veurà cap gat malalt per all, perquè tenim un veïnat que de seguida ens diuen he vist una gateta coixeta a la costa de Sant Joan, ho dic públicament, és Peters, està coixeta, se va trencar la muñeca quan va néixer, està esterilitzada per a no ser molestada, però és feliç, viu al restaurante Blanca, la tenen supermimada. És Peters. Després pues, tenim a Pirata, que també va ser atacat l'altre dia. També. Isa, que Pirata no es mou de la font. Pues, bueno, Pirata tenia un mos al cap, ha sigut curat, s'ha donat una setmana d'antibiòtic i superbé. O sigui, que anem fent? Caçant, esterilitzant i retornant a les seves colònies. Un espai de germanor el que van viure el passat cap de setmana a la fira, que començava en l'arribada de vaques acompanyades pels cavalls de Morella a cavall, i qui tampoc podia faltar aquesta data tan important de la ganaderia va ser Passió pel Bou. Pel que fa a les diferents activitats de Morella, trobaven l'estand de l'Aplec dels Ports i el merchandising del passat Aplec celebrat a Morella, on van gaudir de festa però també de reivindicació i xerrades molt interessants. També el conegut estudi de disseny Arc Estudi comptava en representació a aquesta fira i oferia el llibre de l'anunci, un llibre ple d'imatges que quedaven per al record de Morella del passat anunci, on trobàvem el confeti, les carrosses i els disfresses, entre altres. Comunicació dels Ports, en la venda dels seus llibres editats com La General, Passado, Presente y Futuro de la Nacional 232 o La vida és bonita, però també aportant informació en una tertúlia en directe a l'espai firal. Entre totes aquestes propostes, la Fira de Morella va apropar molta oferta als visitants, no només pel que fa a l'agricultura i la ramaderia, sinó a moltíssims més sectors especialitzats. I en esports, avui parlem de la Dinomania Trail, i és que el pròxim 28 d'octubre, Cintorres celebrarà una nova edició d'aquesta cursa de muntanya i de la marxa a peu i la cursa juvenil. El període d'inscripció per a aquestes tres proves ja està obert i es pot fer presencialment a l'oficina de turisme o al web HJCrono. Cintorres acollirà el dissabte 28 d'octubre una nova edició de la cursa de muntanya Dinomania Trail, per a la qual ja s'han obert les inscripcions. Per tal de poder apuntar-se a la cursa cintorrana, es pot fer de dues maneres, o bé presencialment o també telemàticament. Així, els interessats en participar a la Dinomania Trail 2023 poden apuntar-se a la mateixa oficina de turisme de Cintorres i online al web de HJ-Crono. La Dinomania Trail enguany arriba a la seva desena edició en quant a la cursa de muntanya, l'edició 11 de la marxa a peu i la cinquena cursa juvenil. La cursa de muntanya de la Dinomania Trail comptarà amb una distància de 25 km i un desnivell positiu de 1.250 metres. La marxa a peu cobrirà una distància de 13 km amb un desnivell positiu acumulat de 650 metres. I la cursa juvenil serà també de 13 km i amb un desnivell de 650 metres. La Dinomania Trail del proper 28 d'octubre eixirà a les 9 hores des del local de festes de Cintorres i comptarà amb premis, regals, sortejos i dinar de germanor per als i les participants. A més, tindrà lloc també un vespres musical al local de festes per tal de celebrar la Dinomania Trail. Un any més, i com en totes les anteriors edicions, la prova s'organitza des del Club de Muntanya La Roca Parda i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Cintorres. Aquest esdeveniment esportiu es troba totalment consolidat entre les curses de muntanya i marxes a peu de la comarca dels Ports, i arribarà ja en plena tardor al darrer dissabte del mes d'octubre. I en meteorologia avui els volem mostrar aquestes imatges de Morella envoltada amb una gran capa de boira que es produïa a primeres hores d'aquest matí. Amb aquestes imatges ens acomiadem avui. Salut i sort!
El dimecres es presenta amb núvols i sol durant el matí, encara que aquests núvols poden anar a més per la vesprada i deixar precipitacions que serien de caràcter dèbil en cas de produir-se. Temperatures lleugerament més baixes que les d'ahir, tant en mínimes com en màximes, i vents fluixos de xaloc. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Vilafranca amb 10,8 graus. La màxima van ser els 25,9 graus marcats a Vallibona. Precipitacions durant diferents moments del dia amb 25,6 litres per metre quadrat a la Mata, a Cintorres i Olocau del Rei de 23,6 litres per metre quadrat, a Vallibona de 17 litres o a Morella i Forcall amb 12 litres com a reculls més destacats. Dijous també podria ser una jornada amb núvols i sol, podent arribar ruixats per la vesprada, més fluixos o moderats i temperatures sense canvis. I el divendres s'espera molt més inestable i amb opció de ruixats i tronades en qualsevol moment del dia, amb vents de xaloc, fluixos o moderats. Baixaran les temperatures màximes.